M'acaben d'arribar aquests 2 paquets de Norma i anem a obrir-los ja perquè crec que sé què hi ha dintre i em moro de ganes de veure-ho. El primer és aquest Yuri que es diu Bluer Than Love de Kung Fu Kaomi que tenia moltíssimes ganes de tenir ja a les meves mans. Bluer Than Love és un romanç d'institut entre la Takamine i la Sakura, 2 noies d'instituts diferents que es coneixeran gràcies a un parell de llibres i que amb el plaer de la lectura s'aniran coneixent cada cop més. Aquesta sèrie originalment va començar com un one-shot, però gràcies a l'èxit es va començar a serialitzar i ara mateix té 3 volums i està oberta. I el segon és Sotus, que jo tenia moltíssimes ganes de tenir això perquè com a bona fan dels BLs tailandesos necessitava tenir-lo a les meves mans. Això és l'adaptació oficial a manga de la novel·la tailandesa amb el mateix nom de Bittersweet i en aquest cas és a càrrec de Kei. Això és un BL universitari que passa a la Facultat d'Enginyeria. I aquí tindrem a l'Arthit i el novato Kong Pop. Però el Kong Pop, tot i ser un novato, no farà més que treure de polleguera a l'Arthit i li dirà que el vol fer la seva dona. I jo coneixia aquesta obra perquè he vist el live action que van fer a Tailàndia el 2016. I Sotus serà només 3 volums. Però digueu-me què us han semblat a vosaltres aquestes obres. Més endavant, evidentment, ja us posaré fotitos a stories o us parlaré una miqueta més del que m'han semblat, però jo estic molt emocionada de tenir-los a les mans.